Aquesta setmana és la setmana de Mallorca per Àfrica a l'Aro. Els nins hi aprenen que al món hi ha gent i països pobres. Per cert, Televisió de Mallorca hi col·labora. Ahir, per exemple, a la Biblioteca Laronera va haver-hi aquest contes. Dos monitors varen fer imaginar als infants de 5 a 12 anys com viuen els nins i els grans del Sàhara i quins són els seus costums. Ho va organitzar l'Associació d'Amics del Poble Sarauí. Que tenemos de aprovechar de lo poco que tenemos. Ese es el mensaje del cuento. També en el marc de la setmana Mallorca per Àfrica, el Casal de Son Tugores acull dues exposicions sobre la problemàtica social que es viu al continent africà. Àfrica, tan en fora, tan a prop, i Dones d'Àfrica, el cercle de la pobresa, en són els títols. L'exposició que hem muntat aquí a la setmana de Mallorca per Àfrica de l'Aro n'hi ha dues. N'hi ha una que explica els projectes que el Consell de Mallorca du terme amb el fons mallorquí, tots emmarcats en el continent africà. Hi ha 22 projectes, hi ha una explicació de cada projecte, en qui van destinats, i després n'hi ha una concreta, que és aquesta aquí on ens trobam, que xerra de les dificultats que té la dona africana. Les exposicions formen part d'una campanya que vol donar a conèixer les entitats de l'illa que treballen a l'àmbit de cooperació internacional a favor d'Àfrica. El fons mallorquí tal vegada és un cert desconegut per molta gent del carrer, però està exercint una funció clau. Canalitza els esforços de solidaritat que plantegem tots els ajuntaments de Mallorca, cadascú amb les seves possibilitats. Gestionant un pressupost d'un 2 milions d'euros, envia el 90% d'aquesta quantitat a diferents projectes repartits per tot el món que estan executant en projectes de cooperació. Les exposicions, que són itinerants, tenen la col·laboració del Consell de Mallorca, de l'Ajuntament i del col·lectiu Drets Humans de l'Aro.